La defensora de la ciutadania d'Amposta, Amadea Ferreres, dona compte del seu informe anual al ple ordinari de febrer. El servei va rebre un total de 63 queixes, 49 de les quals es van resoldre abans d'acabar l'any. En percentatges, això vol dir que es van solucionar un 77,7% de les queixes i en queden pendents un 22% que estan en vies de resolució. I les restants estan en camí de solucionar-se o no. Dependrà de la voluntat i de la possibilitat de portar-ho a terme. Per a alguns és poca cosa, però si es resol, almenys estan agraïts perquè se'ls escolta. El consistori valora la defensora de la ciutadania com un element clau que ajuda a canalitzar les queixes dels ciutadans, que en la majoria de casos versen sobre el servei d'empreses subministradores de llum, aigua, gas, relacions veïnals o sobre l'estat de la via pública. La defensora del ciutadà, en aquest cas, si alguna cosa fa és defensar els interessos de la ciutadania quan normalment, i sempre acaba sent així, per part de l'administració no sent que li estiguin sent ateses les seues necessitats, o bé per part d'empreses normalment, subministradores. L'alcalde, a més, ha instat a l'Ajuntament com a administració a intentar millorar la ràtio de solucions als problemes i queixes que rep la defensora dels ciutadans ampostins.